fer la garrofa, on se troba, perquè se vegi com s'ha arribat fins al punt de l'edició. El garrofer és un arbre de considerables dimensions, per família de les lleguminoses, que produeix un fruit, que és una beina indehiscent, que no s'obre, color marró fosc, s'anomena garrofa. És un arbre que es conrea, és molt rústic i es pot conrear en unes condicions de sequera bastant extremes. L'arbre viu bé i també amb sols pedregosos i pobres, doncs s'ha aprofitat sempre el sol per les zones més pobres que altres conreus no anaven bé, doncs amb el garrofer, perquè sí que el que té un problema és que no tolera el fred i temperatures inferiors a 4 graus sota zero, doncs poden provocar danys importants amb fulles i sobretot amb fruits, perquè és un arbre que a la tardor, a la setembre, ja treu la floració de la campanya vinent, amb la qual la garrofeta petita passa tot l'hivern a l'arbre, i si a l'hivern doncs, hi ha alguns dies de fred una mica intens, doncs podem quedar-nos sense la collita de la campanya següent. Amb això, el garrofer doncs, es localitza bàsicament a tot el voltant de la Mediterrània, sempre proper a la costa, on el clima és més benigne, en zones del sud d'Espanya o de Marroc, entra més quilòmetres a l'interior, perquè doncs, les condicions pel tema del fred doncs, se pot arribar més a l'interior sense que hi hagi problemes massa de fred, però bàsicament és tot el Mediterrani. També hi ha algunes plantacions en altres llocs que tenen un clima similar, com algunes zones d'Austràlia, etc. Dins de la Mediterrània, Espanya és el principal productor, i Espanya, dins Espanya, Catalunya, el trobem bàsicament a Tarragona i una mica al sud de Barcelona, però sobretot a Tarragona, que produeix entre el 20 i el 25% del total de la producció d'Espanya. Això traduït en quilos de garrofa, vindria a ser una producció de 20 a 30 milions de quilos de garrofa anuals, i a nivell mundial això en quantitat pot representar aproximadament un 10% de la producció de garrofa mundial. Dins de Tarragona és on estem situats nosaltres, Comercial Garrofa. Comercial Garrofa som una associació de cooperatives agrícoles, totes elles de les províncies de Tarragona. En aquest moment estan formats per 21 cooperatives que siguin productores i ens dediquem exclusivament a la producció, processat i comercialització d'aquesta garrofa. I agrupem d'aquesta producció, com dic, de Tarragona, aproximadament el 20% de la producció de garrofa de Tarragona doncs, passa per les nostres mans. I entre totes les cooperatives això fa que hi ha més de 1.000 agricultors que porten les garrofes a través de les seves cooperatives a les nostres instal·lacions. Bé, el fruit, com hem dit, del garrofer és la garrofa. De la garrofa se'n separen dos components principals. Per una part tenim la llavor, que s'anomena garrofí, que representa aproximadament el 10% del pes total. I per altra banda, la pòrpora de la garrofa triturada, que s'anomena trossejat, que representa l'altre 90%, i que hi ha diferents tamanys, perquè separa per tamany, mitjà, gros. Ja passant ja dins dels dos components, primer parlem una mica del garrofí. Dins del garrofí se'n treuen dos productes. Per una part del germen se'n fa una farina proteica, una quantitat de proteïna important, que té unes característiques similars a la farina de soja i s'utilitza doncs, com a font de proteïna amb molt amb l'alimentació animal i també una mica en alguns casos amb l'alimentació humana. I per altra banda, el producte més important que se'n treu és de l'endosperm, que és el que s'anomena normalment com a farina de garrofí, que és una farina blanca, que és l'estabilitzant E410, que s'utilitza avui en dia bàsicament amb alimentació humana. Abans s'havia utilitzat en moltes aplicacions industrials que han anat perdent ús perquè s'ha substituït per productes de síntesi química. I avui en dia amb alimentació humana s'utilitza doncs, en gelats, salses, formatges, cremes, sopes i molts productes, sempre amb aquesta funció d'estabilitzant o emulsionant del producte. En quant al trossejat, l'utilització del trossejat tenim per una banda com a alimentació animal, bàsicament amb èquids, amb cavalls i amb remugants, sigui dins la formulació de pinsos compostos o directament a la dieta dels animals, tot i que també s'utilitza amb altres animals, com amb gossos i gats, amb porcí. Aquesta és l'utilització bàsica actual. La gran majoria del trossejat, quasi la totalitat, s'utilitza en quantitat per això. I llavors hi ha l'altra utilització, que és l'alimentació humana, que és la que ens porta avui aquí, que és en forma de la farina de garrofa torrada. I el trossejat passa per un procés
de torrat i molt duració i micronitzat fins a obtenir una farina molt, molt fina de color marrón. I llavors aquest lladon és un producte que destaca perquè té un alt contingut en sucres naturals, percentatges que poden anar del 35 al 45% de sucres naturals. El producte aporta fibra, aporta molt de calci, té absència d'excitants, baix contingut en sodi i sobretot destaca pel sabor que pot aportar amb els aliments. Bueno, aquí en aquesta foto veieu la farina de garrofa, en funció del grau de torrat dona coloracions diferents, depèn de com s'utilitza, doncs s'utilitza més fosca o més clara, depèn d'on s'hagi d'utilitzar. Com més fosca, també menys percentatge de sucre té perquè se cremen. És un producte que és bastant, una mica conegut, més conegut a l'estranger, es coneix als Estats Units, Anglaterra, és d'Europa, etc. I en canvi a Espanya i Catalunya un producte bastant desconegut. Només es coneix en petits sectors, bàsicament en pastisseria, en dietètica i alguns en uns sectors molt concrets. Però la gent del carrer, a la zona on se produeix la garrofa, doncs desconeix aquesta utilitat de la garrofa. Coneix l'utilitat per animals, però de que sigui un producte per utilitzar o per alimentació, que es pot utilitzar en moltes coses, doncs ho desconeix una miqueta, com deia abans, és que li fa una mica de recel. És una cosa que es menja els animals, s'han de menjar nosaltres. És una mica... I llavors, una miqueta, comerciar la garrofa, doncs, dins la idea de donar a conèixer aquest producte per l'alimentació humana, he iniciat des de fa ja més d'un any una línia doncs, per donar a conèixer a través de la xarxa de grobotigues que disposen les cooperatives sòcies, doncs s'intenta vendre al públic particular o a pastissers de les localitats on hi ha les cooperatives. S'ha fet amb bosses de petit format, de 260 grams, 500 grams, un quilo, i s'ha acompanyat amb tríptics promocionals on s'explica el producte, com s'obté, les bondats del producte, intentar donar a conèixer a la gent. Amb aquest context de donar a conèixer aquest producte com a alimentació humana a la gent, és on s'ha entrat amb la col·laboració i actuar com a dos en aquest llibre de receptes de la garrofa. En aquest llibre de receptes de la garrofa, hem fet un quadre una miqueta de les diferents parts que han intervingut. Heu posat una mica la part central, la persona d'en David Brull, que ha actuat una miqueta com a ànima i catalitzador i nexe d'unió de totes les parts implicades perquè es pogués portar aquest llibre endavant. En altra part, estem Comercial Garrofa i amb la Diputació de Tarragona, que és la que ens ha donat el suport econòmic per poder tirar endavant aquest projecte. I llavors, amb això es va iniciar una tasca, des d'aquí la Fundació Alícia, una tasca d'investigació amb les diferents possibilitats, els diferents plats amb els que pot intervindre la garrofa, també amb empreses o particulars que han col·laborat amb la Fundació Alícia. I un cop aquesta tasca es va portar a terme, amb l'editorial Onada Edicions, a través de la seva col·lecció La Teca, ha passat ja a l'edició d'aquest llibre que avui es presenta i que inclou també una introducció de l'escriptor Jaume Fàbrega i les fotos del Pau Peralta. I bueno, el que esperem és que amb aquest llibre es doni a conèixer una miqueta més de cara al públic aquest producte per poder-lo situar una miqueta en el lloc gastronòmic que es mereix dins de la nostra cuina de Catalunya i que tot això comporti doncs clar, que la garrofa tingui un major valor, que portem uns anys que s'ha devaluat molt la garrofa com a producte i amb això també portaria doncs, que la nostra pagesia doncs, pugui tenir una situació econòmica doncs, una miqueta més favorable si el producte també té un valor que seria molt més elevat l'alimentació humana que no pas ara que s'utilitza per a pinços, no? I una miqueta, doncs, això és la meva presentació i ara donaria pas doncs, que expliqui una miqueta el que s'ha fet i què s'ha de dret d'aquest llibre. Molt bé, gràcies.